En esta ocasió anem a explicar la manera de realitzar una còpia de seguretat d'un curs per a poder ser restaurada després en qualsevol curs creat per qualsevol altra persona o per una mateixa. Aleshores, des de la pàgina inicial de la nostra plataforma Aules, buscaríem qualsevol dels cursos que tenim, punxaríem damunt del curs i ja estaríem dins del nostre curs i podríem veure tots els apartats del curs. Aleshores ens en vindríem a la part d'administració, a la part dreta, i li posaríem en aquest moment còpia de seguretat. En el moment en què cliquem en còpia de seguretat se'ns obri una pantalla en què apareixen tots els apartats dels que va realitzar-se o que van a realitzar-se la còpia de seguretat. Aleshores marcaríem aquells apartats que poguérem marcar. Per defecte podem deixar esquellar perquè ens elimina el que són els comentaris i les insígnies que hem utilitzat al llarg del curs, els detalls del progrés de l'usuari que no ens interessen per a altres utilitats, i li donaríem a següent. Així veuríem tots els passos que hi ha. Així ens dona l'opció de seleccionar aquell apartat del curs diguem, a nivell pedagògic que anem a utilitzar o que podríem utilitzar, ja siguin qüestionaris, siguin tasques o sigui qualsevol altre tipus d'activitat que hàgim inclòs dins del curs. Com veieu, anem a seleccionar totes les que hi ha, li donaríem a següent. Com veieu, ja ens dona el nom del fitxer i ens fa un repàs de tot allò que anem a exportar, tant a nivell de configuració, per dir-ho d'alguna manera, com a nivell pedagògic amb les proves preparades. Li donaríem damunt de fer la còpia i en el moment en què la còpia estiga realitzada o estiga feta, ens apareixerà una pantalla, donant-li a continua, en la que m'apareixen totes les còpies de seguretat que jo he fet. En aquest cas, la còpia última de seguretat que he fet és esta, com vegeu, dijous 7 de maig de 2020. Aleshores el que faria seria baixar la còpia de seguretat. Quan li doni baixa, li donaria a desar el fitxer, d'acord? I ja tindria la meva còpia de seguretat realitzada o buscada. Aleshores, com vegeu, aquesta és la còpia, és l'extensió de la còpia, és un fitxer MBZ, i ja tindria així la còpia realitzada per a poder-la exportar a qualsevol altre curs. Fins ací aquest videotutorial. Sabeu que podeu consultar altres videotutorials en la pàgina de CeuBetic, en el portal de CeuBetic i en el canal de YouTube de CeuBetic.